qui era? Respost, D'amor. d'aquests. D'amor. Qui t'ha engendrat? Amor. On has nascut? En amor. Qui t'ha nodrit? Amor. De què vius? D'amor. Com és nom? Amor. D'on vens? D'amor. On vas? Amor. On estàs? En amor. Has altra cosa més amor? Cantaven los ocells l'alba i despertàs la nit. Que és l'alba i els ocells venien llur cant i la nit morir per l'amat en l'alba. Digues foll, si et desamava ton amat, què faries? Digues foll, si et desamava ton amat, què faries?